Bé, avui l'Empordà és una terra abonada d'optimisme dintre del que representa aquesta recuperació d'un patrimoni, de revitalització del treball al camp, d'aquesta mirada generacional diferent i que aprofita tot allò que sempre hi ha hagut a l'Empordà, que ha sigut un plec de cultures, un joc de mosaics diversos com poques denominacions d'origen poden tenir, en el que ens en anem des del granit, diferents tipus de granit, sauló, argiles, alguna zona amb còdols i sobretot aquest joc de les pissarres amb tots els colors que ens puguem imaginar que fan que hi hagi una base per assentar-hi tot allò que avui lluïm des de l'Empordà i sobretot aquesta mirada de les tres carinyanes, de les tres garnatxes que ens fa diferents, que ens fa únics, que ens fa autèntics i que tot això va regant amb un vent que en aquest cas ens ve a favor i mostra també una possibilitat de fer una mirada enrere i veure que aquests últims 35 anys, que són els que jo he anat veient des del meu restaurant, com ha canviat i com ens il·lusiona tot el que està passant avui. Un Empordà viu, un Empordà que bufega fort i que agafa tota aquesta embranzida amb les millors capacitats, amb tota aquesta gent que hi ha al darrere, amb tant de talent del que n'hem d'aprofitar i brindar per l'Empordà i per la seva gent.